Bona nit. El Tribunal Suprem condemna per violació els 5 membres de la manada, cadascun dels quals haurà de complir una pena de 15 anys de presó. Este és el furgó policial que esta mateixa vesprada els ha traslladat a la presó Sevilla 1. La justícia, ara sí, ha donat la raó a la jove violada en Sant Fermí del 2016 i ha canviat la tipificació del delicte d'abús sexual per violació. Els donarem totes les reaccions a la sentència. Primer ple del Consell del Botànic 2, on s'ha aprofundit en l'arquitectura de govern. S'ha aprovat el nomenament de 21 secretaris i secretàries autonòmiques d'un total de 29 que tindrà el segon escaló. Són 7 més que la passada legislatura, un augment de càrrecs que no agrada a l'oposició. Donald Trump canvia d'estratègia a l'Iran i s'ofereix a negociar amb Teheran després de parar un atac militar contra el règim dels ayatolás. Assegura haver detingut la missió 5 minuts abans de l'impacte perquè li va semblar desproporcionat matar 150 persones com a resposta al dron bombardejat pels iranians. Eufòria entre els membres de la Foguera La Ceràmica que enguany ha guanyat el primer premi d'especial. Anirem en directe a Alacant per a mostrar-los el monument dedicat a visibilitzar l'Alzheimer. En acabar este informatiu, A Punt continuarà oferint-los la retransmissió del primer dia d'ofrena. I el llegat del valencià Josep Renau, redescobert al Museu Reina Sofia de Madrid. Una oportunitat per a conèixer i anar més enllà de la seva pintura i fotografia. Es projecten algunes de les seues pel·lícules impregnades de crítica al capitalisme que va rodar durant l'exili a Mèxic i l'Argentina. I en els esports, Marraí és el primer finalista de l'individual de raspall en guanyar Ian 25/20 al trinquet del genovès. Les càmeres d'Apunt seran també testimonis de la gran final demà d'escala i corda entre dos jugadors emblemàtics. Soro tercer, amb 5 mà a mà en el seu palmarès, i Genovès segon, que lluitarà per aconseguir el primer. L'herculanisme espera també amb expectació el primer partit de la final per l'ascens. Serà diumenge al Rico Pérez. Ja s'han venut més de 22.000 entrades. Les tronades que esta vesprada han afectat les comarques interiors del nord van a la baixa i per a demà esperem un dia tranquil, amb sol, pas de núvols alts i també de matí es formaran núvols baixos al litoral, sobretot central i sud, nit més fresca que l'anterior al nord i màximes demà molt semblants a les d'avui. Diumenge, menys núvols i més calor. En esta furgoneta que veuen han traslladat el funcionament normal del Parlament. Ahora creo. I a Alacant, el món de les fogueres viu en estos moments un dels actes més emotius. És la que... El documental posa d'actualitat la figura d'este referent valencià. Hola, com estan? Bona nit. Duel de campions, el que s'ha viscut esta vesprada al trinquet del genovès. Julio Marraí s'ha imposat 25/20 a un 3-4, 4-6 i 6-4. Baleària patrocina l'oratge. Bona nit, oficialment ja estem en estiu, ha entrat... Bé, acabem i ens deixem de nou amb la retransmissió en directe des del primer dia d'ofrena per les fogueres de Sant Joan. Els esperem demà, ja saben, amb més notícies. Bona nit i bon cap de setmana.